molt bon dia a tothom. Des de que vam arribar al govern de la ciutat de Barcelona, ara gairebé fa 3 anys i mig, vam fer de la política de recuperació de la memòria democràtica i de lluita contra la impunitat del franquisme un dels principals objectius de govern. Trencar amb la impunitat judicial del franquisme i trencar amb la impunitat simbòlica del franquisme. Barcelona, com sabeu, ha estat una de les impulsores de la xarxa de ciutats contra la impunitat franquista. És una ciutat que està impulsant la querella contra el franquisme que s'està produint a Argentina i que està impulsant, a més, querelles en temes que no s'havien plantejat fins ara, com és el cas de la recent querella pels atemptats contra les víctimes LGTBI durant la dictadura. Ara, recentment, al mes d'octubre, el Parlament Europeu, en discutint una declaració sobre l'ascens de la ultradreta a tota Europa, doncs va recomanar de manera específica a les autoritats espanyoles que eliminessin els símbols d'exaltació del franquisme que no s'havien eliminat en tot aquest temps. Per nosaltres, aquesta decisió del Parlament Europeu és una decisió que ve a donar la raó a la política que vam iniciar fa 3 anys i mig, i precisament el que fem avui és anunciar un seguit de mesures per trencar amb la impunitat simbòlica del franquisme, que ja vam començar amb la retirada de medalles a alguns personatges que van tenir un paper especialment trist durant la dictadura, com el que va ser alcalde Miquel Mateu i Pla, o, recentment, com el senyor Martín Villa. I el que anunciem avui, doncs, és que iniciarem la retirada de 7 medalles o condecoracions atorgades per l'Ajuntament franquistes a entitats i persones relacionades amb el règim, i segurament la més important és la medalla que l'Ajuntament li va atorgar al dictador Francisco Franco. Efectivament, l'any 1964, Francisco Franco se li va atorgar la medalla conmemorativa de los 25 años de paz. Com a Ajuntament ens sembla que és una autèntica vergonya, inadmissible en qualsevol ciutat democràtica, que s'hagi pretès reconèixer com a temps de pau uns temps que van ser temps de repressió, que van ser temps de manca de llibertat, i per tant el que plantegem ara és que el dia 25 de gener de l'any 2019 es voti en plenari l'expedient de revocació d'aquestes medalles. Plantegem que es faci el 25 de gener perquè en aquell moment es commemoraran els 80 anys de l'entrada de les tropes franquistes a la ciutat i, per tant, aquesta iniciativa és una manera de restituir la dignitat a les víctimes, als represaliats i represaliades per la dictadura i d'enfortir la memòria antifeixista i la memòria democràtica de la ciutat. A banda de retirar la medalla al dictador Francisco Franco, l'Ajuntament de Barcelona proposa retirar amb el vistiplau del plenari les següents medalles d'or. Primer, el general José Solchaga Sala, que va ocupar amb les tropes que es van aixecar contra la República les ciutats de Tarragona i Barcelona al gener de 1939. En segon lloc, el general Agustín Muñoz Grandes, ministre secretari general del moviment, general en cap de la divisió Azul, ministre de l'Exèrcit. En tercer lloc, el senyor Antonio Ibáñez Freire, que va acabar sent ministre de l'Interior a 1979-1980 i que tenia la Creu de Ferro de l'exèrcit alemany atorgada durant la Segona Guerra Mundial.
En quart lloc, a la secció femenina de la Falange Espanyola, institució creada l'any 1934 per les dones pertanyents a la Falange Espanyola, que també és una manera de reparar a les dones que van ser represaliades i que van ser víctimes de la dictadura, i també es preveu iniciar els tràmits de retirada de la medalla de la ciutat al tercio de requetés de Nuestra Senyora de Montserrat. Finalment, es proposa retirar el reconeixement del plenari municipal al general Severiano Martínez Anido, que no té medalla, però sí que té un reconeixement específic, que va ser ministre de Governació durant la dictadura de Primo de Rivera i que va ser responsable directe de l'assassinat de desenes de treballadors, de treballadores, de sindicalistes i de personatges molt importants per la ciutat de Barcelona, com en Salvador Seguí, conegut com el noi del sucre, i com l'advocat de treballadors republicà Francesc Layret. I per tant, és una de les propostes que també elevarem, que és retirar el reconeixement de Martínez Anido atorgat per la ciutat de Barcelona. Com deia abans, amb aquestes iniciatives el que pretenem és continuar amb una política de trencament amb la impunitat franquista, de restitució de la dignitat de les víctimes i dels represaliats, que va començar fa 3 anys i mig, però que ara ha rebut fins i tot el vistiplau del Parlament Europeu, que ens demana que ho fem. Ens demana que retirem aquests símbols com a forma de protegir la democràcia en un moment en què l'extrema dreta està creixent a tota Europa. I aprofitem aquesta iniciativa per demanar-li també al govern de Pedro Sánchez que faci les seves tasques en aquesta matèria. Necessitem que el govern Sánchez s'impliqui també en la querella contra els crims franquistes que s'està duent a terme a Argentina. Aquesta iniciativa va ser bloquejada de manera sistemàtica pel govern de Mariano Rajoy i és una iniciativa que s'ha de desencallar i que pugui acompanyar el que estem fent els ajuntaments en matèria de política democràtica. Els ajuntaments estem arribant molt més enllà del que ens permetien les nostres competències per trencar amb la impunitat judicial i amb la impunitat simbòlica del franquisme, i aprofitem aquesta iniciativa que té com a element central la retirada de la medalla atorgada al dictador Francisco Franco per demanar-li al president Sánchez que s'hi afegeixi, que doni suport a aquestes iniciatives i que prengui totes les que corresponen al govern espanyol.